En aquest tutorial començarem amb els passos previs que farem abans de començar a fer una secció, a fer un formulari. El primer que farem és inserir una secció per després protegir-ho. Si no fas una secció no hi ha manera de protegir, per tant, el fet de crear una secció és bo, és quasi bé necessari. Per tant, vindrem, crearem una secció que li podem canviar el nom o no. Jo li diré secció formulari. I de moment no la protegirem, perquè si no, no podríem treballar-hi. Això ho haurem de fer al final, de protegir-ho. I inserim. Se'ns crea una secció d'una única línia que llavors podré anar ampliant. Jo sempre us he dit, és bo deixar, si ara volgués ficar un títol aquí dalt no podria. Per tant, és bo que sempre deixeu una miqueta d'espai. Per tant, què faré ara? Desfai, així ens em carrego la secció, faig un parell d'intros i en comptes de crear la secció a dalt de tot, creo la secció una miqueta més a baix. Secció 1, formulari, i sense protegir, només la creo. Se'm queda el requadre. Ara tinc espai per sobre i per sota. Això em facilita si al final vull ficar un titulet o si vull ficar alguna cosa a sota, puc moure'm. Si al final no ho necessito, sempre m'ho puc carregar i listo. I llavors, a partir d'aquí, ara el que farem és crear una taula. Crearem una taula, estic seguint les instruccions de l'exercici de la teoria dels formularis. Per tant, fixeu-vos, aquí teniu una miqueta explicat. Aquest és el formulari, crearem una taula de 2 columnes i 10 files. Per tant, vindrem a crear una taula de 2 columnes i 10 files. Estic fent la de l'exemple. A partir d'aquí hem d'anar intentant seguir l'esquema. Això només es tracta d'arreglar la taula. Això ho he bellugat una miqueta cap aquí. En les files aquestes d'aquí veieu que necessitem 1, 2, 3, 4. En les 4 penúltimes necessitem un quadradet. Per tant, el que farem ara és començar a treballar. Són aquesta, aquesta, aquesta i aquesta. Per tant, aquestes d'aquí les dividiré. Les divideixo en 2, verticalment. La de sota també, la dividiré en 2. La de sota també. I la següent. No es pot fer tot alhora, s'ha de fer d'un amunt, I llavors el que faré és aquests 4 d'aquí els fusiono. Veieu que ja tinc el forat on ficar tota la informació. A partir d'aquí jo ja puc començar a treballar. Aquesta última és una mica més gran, doncs puc agafar-la i engrandir-la una miqueta, perquè aquí és el quadre d'observacions. Veieu, aquest seria el quadre d'observacions, ja tindria una miqueta. És molt important que abans de començar a fer un formulari vosaltres tingueu clar com ha de ser el disseny d'aquest formulari, perquè si no, llavors és quan comences a remenar coses amunt i avall. Per tant, sempre és bo, encara que sigui en paper i boli, fer-se una miqueta el disseny del que farem. I ara, a partir d'aquí, començaríem a crear el nostre formulari de veritat.